Benvingudes a Connexió Lliure, el podcast del Canòdrom, l'Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica de Barcelona. Prepareu-vos perquè comença Ciència per a la Política Pública. Vivim un moment en què la ciència és més present que mai al debat públic. Des de les polítiques climàtiques fins a la regulació de la intel·ligència artificial o la gestió de futures pandèmies. Però què passa quan l'evidència científica topa amb els temps i les lògiques de la política? Podem construir un diàleg estable i de confiança entre científics i responsables públics, més enllà de l'emergència del moment? Avui parlem de com es poden construir aliances sòlides entre la ciència i la política pública. Per fer-ho ens acompanyen tres veus de luxe: Josep Lobera, sociòleg i expert en la relació entre coneixement i política. Molt benvingut, Josep. Hola. Izaskun Lacunza, directora de la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia. Benvinguda. Gràcies. I Marta Cruells, politòloga i consultora en polítiques públiques amb una mirada molt directa a les institucions. Benvinguda, Marta. Gràcies a totes tres per ser aquí. I començarem fent una radiografia crítica. La ciència i la política haurien d'anar agafades de la mà, però massa sovint sembla que parlin idiomes diferents. Josep, per què costa tant que la política escolti realment la ciència? Quines barreres estructurals hi ha? Moltes barreres. Són, de fet, com dos espais que parlen idiomes i tenen codis diferents. I no s'han construït aquests codis en connexió un amb l'altre. L'administració pública té segles d'història i s'ha fet abans de que existís la comunitat científica. I la comunitat científica ha fet també els seus processos, els seus codis, els seus llenguatges i els seus ritmes de manera independent a l'administració. I això fa que avui dia tenim dos espais estratègics, diguéssim, que no tenen construïts els ponts. Sí, és cert que altres països tenen ponts, tenen experiència i aquí estem començant a tenir aquests ponts. Val, molt bé, moltes gràcies. Izaskun, desde vuestra institución sois un puente entre conocimiento científico y políticas públicas. ¿Qué es lo que hacéis? ¿Cómo hacéis para hacer llegar este conocimiento a las administraciones? Y si nos puedes dar como algún ejemplo práctico. Vale, pues uno de los proyectos o servicios más importantes que quizá tenemos y que yo creo que es muy esclarecedor de cómo se puede conectar mejor ciencia y política es la Oficina de Ciencia y Tecnología del Congreso de los Diputados. Un servicio que damos al Congreso desde 2020 y que básicamente lo que trata de hacer es ofrecer el conocimiento científico a los diputados y diputadas para que ellos puedan utilizarlo en la construcción de sus ideas políticas, con la esperanza de que esa construcción se base lo más posible en evidencia científica. Eso lo hacemos con un equipo de 6 científicas y científicos que trabajan para recabar la evidencia científica de temas que nos reclama el Congreso, desde la prevención del suicidio a la inteligencia artificial o el envejecimiento en España. Es una labor complicada porque, como decía Pep, la ciencia y la política no tienen los mismos idiomas y además la ciencia es muy diversa, los problemas se abordan desde muy diferentes disciplinas y el reto de los científicos de la oficina es precisamente unir las piezas del puzzle y darle un poco de sentido de manera que sea útil para el decisor político. Hacemos informes de temas que nos encargan, como os decimos, y luego los presentamos públicamente. Y hacemos cosas muy interesantes como, por ejemplo, debates a puerta cerrada entre comunidad científica, entre científicas y científicos que nos han ayudado a escribir el informe y los diputados y las diputadas que tienen un especial interés. Y ahí lo que hacemos es facilitar una conversación en el que no hay pregunta tonta y en el que aprenden mucho los diputados, pero también mucho los científicos y las científicas, porque tradicionalmente están muy alejados de esa conversación. Marta, tu que has estat dins les institucions, què hauria de canviar dins un govern per incorporar millor l'evidència científica en les decisions públiques?
Doncs sí, bueno, l'experiència que tinc és des de l'administració local i des de l'estatal, també aquí el Pep i la Izaskun, no? Que d'alguna manera han estat també dintre de l'executiu a nivell estatal o amb un organisme, no? Que també està vinculat, en el cas de la Izaskun. O sigui, tots tenim experiència en aquest sentit i jo crec que els tres una mica ja ho estàvem comentant, que han de canviar moltes coses, no? En el govern, però també en la ciència. Han de canviar en els dos cantons. Vale? I en el cas dels governs, clar, com que el desenvolupament d'aquesta interlocució entre ciència i governs és molt incipient i encara molt dèbil, sobretot la primera fase és començar a establir ponts i mecanismes el més sòlids possibles i que perdurin en el temps, perquè això és el que pot garantir al final que aquesta interlocució pugui ser efectiva. No? Si no pot ser algo puntual i bueno, no? creat només ad hoc, sinó que bueno, té que tenir una certa estabilitat. I per això calen mecanismes, que n'hi ha molts, no? La Izaskun ha comentat l'oficina CEA al Congrés, però el Pep també ha estat treballant en una oficina d'assessorament científic on es fiquen persones concretes, assessors dintre del govern, en aquest cas dels diferents ministeris, perquè puguin assessorar en els gabinets per prendre les decisions, però també hi ha altres fórmules, hi ha comitès, hi ha comissions, vull dir que hi ha molts mecanismes que es poden impulsar. No? També una altra part que és important i que jo crec que la Izaskun també apuntava, si a banda de tenir estructures, mecanismes i espais de diàleg, el món científic té una producció molt extensa. Vale? O sigui, jo crec que fa un any, jo vaig mirar la dada i es publicaven més de 7 milions d'articles en un any. No? Vull dir que aquí es llegeix tot això i qui pot accedir a aquest coneixement. I per tant aquí cal un exercici de síntesi molt important per part de la ciència per fer canalitzar aquest coneixement, perquè si no, bueno, ni els polítics però ni la ciutadania ni els actors que estan implicats en els problemes poden accedir a aquest volum de coneixement si no es filtra d'alguna manera i es fa comunicable i es fa comprensible per tothom. No? Aquest seria un altre mecanisme. També crec que els governs haurien d'avaluar molt més les seves polítiques, perquè aquesta és una altra evidència molt important. No? Si tenim uns problemes a solucionar, amb unes solucions possibles, escollim les solucions, prenem aquesta decisió, fem la política pública, però al final no l'avaluem i no sabem si em resol o no el problema, aquí ens cal una evidència també científica, rigorosa, transparent, que ens permeti veure si aquestes solucions han funcionat o no, i si hem de canviar els programes que estem fent o les decisions que hem pres. No? Vull dir que aquest seria un altre element. I per part de la ciència, jo crec que també una mica ho deia ell, no? Els codis de la ciència són molt diferents dels de la política i la ciència també ha d'entendre com funciona la decisió política, no? Perquè els científics estan acostumats a treure conclusions, a fer recerca d'una determinada manera, és molt important, però la política necessita l'evidència científica, però no és l'únic element que intervé en la decisió pública. Vale? Intervenen altres factors i, per tant, els científics han d'entendre com traslladen aquesta informació en l'àmbit polític, entenent que han de conviure amb molts altres actors que tenen interessos, que tenen idees, que tenen valors i que també tenen capacitat d'influir en la decisió, i així ha de ser, perquè estem en un sistema democràtic que precisament es basa en que tots els actors afectats per un problema determinat puguin participar. I per tant la ciència aquí també ha de fer un esforç, no? D'entendre aquest procés, de formar-se també per entendre millor el procés, i també jo crec que durant molts anys en el món de la ciència li hem dit o li hem posat incentius perquè publiquessin articles, molts articles, com més articles millor, i se'ls incentivava i se'ls reconeixia això com el millor mèrit, no? Possible com a investigador. I és veritat que s'ha de reconèixer aquest mèrit, però també s'ha de començar a reconèixer als científics que allò que facin i treballin perquè els seus resultats tinguin impacte social també és un mèrit i també és important, una tasca important que hem d'incorporar en el seu dia a dia. Llavors, bueno, vull dir que també es poden fer moltes polítiques i moltes accions perquè la ciència d'alguna manera busqui també aquesta connexió amb la societat, amb les institucions i que traslladi el seu coneixement. Perfecte, gràcies per explicar-nos aquestes claus. Ara vaig una mica... explico un poco una pregunta a todo el mundo. Vivimos un contexto de múltiples crisis y esto a veces lleva a la desconfianza, ¿no?
a la desconfianza ciudadana en las instituciones y también es un camino donde la desinformación encuentra su camino, ¿no? Las graves inundaciones en Valencia, que no fueron solo una tragedia ambiental humana, sino también una crisis informativa, donde se difundió desinformación, ¿no?, sobre la magnitud real de los daños, donde se atribuyó también falsamente causas y se negaron evidencias científicas, ¿no?, que lo vinculaban a la emergencia climática que sufrimos, y todo esto alimentó teorías conspiratorias y una profunda también desconfianza de la ciudadanía hacia las instituciones. Entonces, en situaciones de emergencia como esta, donde el tiempo es clave y el pánico se propaga muy deprisa, ¿no?, ¿cómo puede la ciencia y la evidencia ayudar a frenar también esta desinformación y cómo se puede construir desde las políticas públicas una comunicación creíble que no alimente esta crisis de legitimidad? ¿Quién quiere responder? Venga, empiezo yo. Vale. Pues quizá la primera reflexión es que también hay mucho que estudiar desde el punto de vista científico en la desinformación. Nosotros en el Congreso de los Diputados hemos publicado un informe sobre desinformación completísimo y que da cuenta del fenómeno tan complejo y en el que interfieren tantísimas cosas, ¿no? Es una desinformación que opera en un contexto sociopolítico muy concreto y hay que entenderlo para poder combatirlo adecuadamente. Y de ese informe estamos particularmente orgullosos en la oficina. Y luego nosotros en la FECIT, además de trabajar en ciencia para las políticas públicas, trabajamos mucho en la comunicación social de la ciencia y en conseguir que esa confianza entre ciencia y ciudadanía se mantenga, porque es una cosa muy frágil y hay que construirla día a día. Quizá lo primero que hay que decir es que la confianza hay que construirla antes de las crisis y hay que trabajarla mucho en momentos de tranquilidad y construir esos vínculos con la ciudadanía, digo desde el punto de vista de la ciencia, que es el que me compete. Y luego yo me acuerdo mucho de una cosa que decía Ángel Gabilondo, que es que hay que dar agua potable. O sea, en la desinformación hay mucho lío y una de las cosas que hay que hacer es asegurarse de que haya agua potable desde muchos lugares. Y a mí me gusta pensar que la FECIT pues, contribuye a esa idea de agua potable. Nosotros tenemos una agencia de noticias científicas que se llama Agencia SYNC y lo que hacemos ahí es tratar temas de interés social con una mirada científica y muy rigurosa. Y además el Science Media Center, que es otro proyecto que tenemos en la casa y que ese sí que está quizás especialmente pensado para esos momentos en los que la ciencia es noticia o es para bien o para mal, ¿no? En esos momentos en los que hay un gran impacto científico o una gran tragedia, y lo que hacemos ahí es asegurarnos de que los medios de comunicación, quizá más pequeños, que no tienen por qué tener un periodista científico disponible en tragedias locales, puedan acceder a nuestra plataforma y ponerse en contacto con científicos y científicas expertas, recoger declaraciones específicas de gente que nuestro equipo de Science Media Center ha, digamos, facilitado. Y esa es una de las cosas que nosotros hacemos. Y lo otro que yo creo que es muy importante y que a lo que también contribuimos desde FECIT es a que haya estructuras locales. En el ejemplo de la DANA, nosotros siempre hablamos, por ejemplo, de las unidades de cultura científica de las universidades valencianas, no sé, en particular la Politécnica de Valencia, por ejemplo, que hizo un trabajo encomiable en asegurarse de que la prensa podía ponerse en contacto con científicos de la UPV en las diferentes dimensiones de lo que ocurrió con la DANA. Y eso nuevamente se construye porque hay una unidad de cultura científica en esa universidad que conoce a los medios locales, que ha conseguido cierta confianza y que se dedica específicamente a poner en contacto a fuentes fiables. Muy bien, gracias. Totalment d'acord amb el que deia la Izaskun. Jo crec que és difícil sobredimensionar el perill que suposa la desinformació. O sigui, jo crec que en els propers 10 anys la desinformació és i serà una amenaça de primer nivell per la democràcia. I no estem encara preparats. Jo crec que els projectes que comentava la Izas són fonamentals de cara a que la societat tingui eines per trobar informació científica solvent. Crec que s'han de fer, ja s'estan fent, però periodistes especialitzats en identificar i tractar amb l'evidència científica. Això no és fàcil,
la ciència no és unívoca, no té una única veu. Els científics en general i en una gran proporció tenen una alta vocació de servei públic i volen ajudar en una situació de crisi. Però també estan hiperespecialitzats en gran mesura. I això fa difícil que cap científic en general tingui una visió de 360 sobre la qüestió sobre la que està opinant. I moltes vegades mitjans de comunicació no especialitzats poden oferir veus contradictòries i poden generar una certa sensació d'incomprensió entre la gent que està escoltant. Per tant, periodisme especialitzat, eines com les de SINC i Science Media Center de la FECIT són fonamentals de cara a l'opinió pública i gestionar això. I de cara a la classe política també, l'Oficina Nacional d'Assessorament Científic, que ara estic dirigint, que està al govern d'Espanya, jo crec que estem desenvolupant eines que crec que són molt importants perquè el polític tingui aquesta visió 360 del que en un moment donat està dient la ciència. El polític no necessàriament té un doctorat en 10 disciplines diferents, per tant, li costa molt orientar-se en èpoques de crisi quan hi ha moltes veus científiques que estan dient coses que s'han de fer i no sempre diuen la mateixa cosa. Clar. És per això que necessitem el que els països anglosaxons deien knowledge brokers, que són connectors honestos de coneixement. Som traductors i el que estem desenvolupant és un sistema dintre del govern on els traductors, que som científics, identifiquem quina és la preocupació del prenedor o prenedora de decisions i buscar quines són les persones expertes científiques per cada preocupació. I traduir-ho de volta. Són 2 idiomes que no necessàriament es parlen i necessitem traductors. Jo crec que amb aquest sistema de la UNAC, jo crec que amb SINC, amb Science Media Center, amb moltes feines que estan fent molts centres com els de la Marta, que estan mirant la perspectiva 360 de molts problemes des d'una mirada més multidisciplinar, estem fent que les nostres societats siguin més resistents, més resilients amb això que de veritat crec que és una amenaça molt de nivell 1 per la democràcia. Perfecte. Marta, tu tens alguna cosa a comentar? No, jo crec que ha sigut molt complet. Vale, perfecte. Vale, doncs ahora torno a Izaskun. La ciencia tiene que ser también una herramienta para la ciudadanía. ¿Cómo podemos hacer que no solo llegue a los despachos políticos, sino también a las plazas y a los barrios? Que ya lo habéis comentado un poco en la pregunta anterior, pero bueno, si tienes alguna idea más concreta de cómo se puede hacer. Bueno, nosotros es uno de nuestros objetivos estratégicos dentro de la fundación llegar allí a construir esa confianza mutua entre ciencia y ciudadanía, y quizá la primera cosa que tenemos que intentar, que es un reto complejísimo, es olvidarnos de esa idea de comunicación unidireccional en el que la ciencia se dirige a la ciudadanía, ¿no? Un poco desde un púlpito a comunicar ciertas cosas. Es un reto mayúsculo porque estamos hablando de un cambio en cómo se hace la ciencia, en cómo se diseña, incluso en el propio método científico, pero hay que aspirar a esa idea, la idea de que la ciudadanía pueda participar en el proceso científico-técnico desde el principio, desde la identificación de las necesidades sociales para que la ciencia las recoja y las interprete y trate de contribuir, hasta, digamos, la vigilancia sobre lo que ocurre en la ciencia, ¿no? No nos olvidemos de que básicamente, desde luego en España, pero en general, un altísimo porcentaje de la ciencia que se hace en el mundo se hace con dinero público y por tanto los ciudadanos tienen el derecho de conocer, de contribuir y de ser parte del proceso científico-técnico. Es un reto enorme, nosotros lo hacemos de diferentes maneras, tenemos una convocatoria pública bastante bien dotada para que las instituciones científicas hagan proyectos de comunicación social de la ciencia, de participación ciudadana, que la ciudadanía pueda participar, digamos, en todo el proceso, entenderlo, en co-crearlo. El reto es mayúsculo, lo es mucho, el de ciencia y política, pero lo es también el de ciencia y sociedad, porque estamos hablando de una sociedad muchísimo más compleja, 45 millones de personas, qué sé yo.
pero es algo a lo que tenemos que aspirar porque de otra manera pues hay un riesgo muy importante de desafección, no estamos ahí. Los datos de España son buenos en el sentido de confianza ciudadana, pero yo siempre digo que es una cosa muy frágil, lo estamos viendo, ¿no? En otras confianzas hacia otras instituciones, es una cosa que se pierde relativamente fácil y hay que luchar porque eso no ocurra. Vale, perfecto, gracias. Vale, ahora para acabar un poco este bloque, nos gusta acabar cada episodio compartiendo recursos útiles, ¿no? Ponernos un poco el sombrero de hackers, ¿no? ¿Podéis decirnos una herramienta, una práctica, un libro, una película, un proyecto que creéis que ayuda a conectar mejor todos estos temas que hablamos hoy en la conversación entre ciencia, política y ciudadanía? ¿Algo así que os ocurra? Para que alguien vaya y diga, venga, voy a ponerme esta peli, voy a leerme este libro. Jo no conec cap pel·li específica sobre això, però ara m'ha vingut Parliament, la sèrie aquesta al Parlament Europeu, que és una comèdia. Sí. Jo crec que hi ha molta veritat en algunes maneres de les dinàmiques, que moltes vegades la psicologia dels agents polítics és clau quan volem interactuar des de la ciència. És a dir, crec que hem de conèixer quines són les maneres de pensar, quines són les decisions que han de prendre els decisors polítics si volem dissenyar estructures que puguin arribar des de la ciència. Tampoc em ve, perquè potser veure una pel·li seria més agradable, no? Que llegir-se un llibre així una mica tostón sobre el tema. Bueno, però com que tenim tot tipus d'oients... Però sí que recordo, el que passa que no recordo el títol, però sí que hi havia una pel·lícula d'un avió comercial que que va tenir un accident als Estats Units, i hi ha una pel·lícula que explica tot el procés de recerca, de comitès que es van crear científics per verificar què havia passat exactament, perquè estaven implicats interessos empresarials, polítics, també, entremig, i explica molt bé el paper del científic, en aquest cas un científic conegut als Estats Units, on es lluita contra molts obstacles perquè l'evidència surti a la llum, en aquell cas, que era un cas molt complicat i amb molts interessos econòmics al mig. Però sí que hi ha pel·lícules així, o una més recent, però potser no tan directa d'assessorament científic, però sí que hi ha pel·lícules com Oppenheimer, que sí que ens mostren d'alguna manera una certa relació entre ciència i política, en aquest cas, amb una política que jo crec que és la més difícil quan es parla de la relació entre ciència i política, que és la militar, i que aquí s'obren també molts debats ètics i reflexions que s'han de fer entorn a quina relació s'ha de tenir entre ciència i política en polítiques que poden tenir moltes conseqüències en els drets humans i en la població en concret. Però seria una altra pel·lícula entretinguda per reflexionar. Molt bé, gràcies. Bueno, suscribo lo de Parlamento. O sea, es la serie más graciosa sobre política que os podéis imaginar. Ay, qué bien, pues yo me la miraré. Y particularmente la europea, porque los despachos de Bruselas y los parlamentos europeos tiene ahí como una cosa, está súper bien capturada. Y la verdad es que me viene súper bien voy a directamente citar a Luis García Montero, o sea, no os creáis que yo soy tan culta, pero el otro día coincidí con él en una charla muy bonita que dio, y la comenzó con un poema de Lorca, de la Aurora, que yo lo conozco mucho por el disco de Enrique Morente, que habla de la ciencia sin raíces, y él un poco utilizaba esa idea, de la ciencia sin raíces, que ha perdido la conexión con la sociedad, para reivindicar que eso es lo que no nos puede pasar. Y es un poema precioso, y yo lo había escuchado la canción millones de veces y no me había caído en esa idea de la ciencia sin raíces que él se encuentra cuando llega a Nueva York, cuando se tiene que ir para allá. Qué bonito, gracias. Y vale, ya llegamos a la última sección, on volem treure una miqueta d'humor a les nostres convidades, val? Llavors us imagineu que la relació entre ciència i política és una pel·lícula, val? Ens imaginem que és una pel·lícula, aquesta relació. Quin gènere seria? Una comèdia romàntica incòmoda? Un thriller polític?
una d'aquelles que no entén ningú però guanya premis, o si voleu també dir qui faria una mica de protagonistes. A veure, podem co-crear així una pel·li entre tothom? Potser seria, no sé si existeix el gènere, un drama-comèdia. Drama-comèdia, molt bé. Una combinació. Podria ser el gènere. M'agrada. Jo estic d'acord, jo crec que Lost in Translation és un bon títol per aquesta pel·li i crec que seria una pel·li que trencaria molts clichés. O sigui, quan estaves parlant de les pel·lícules que reflexen la ciència i la política, jo porto 4 anys dintre d'una administració pública, soc profe d'universitat i crec que moltes de les idees que tenim sobre com funciona la política no estan reflectides a les pel·lis. Hi ha molts clichés, moltes idees que no fan cap servei a la veritat ni a la democràcia, i crec que seria una pel·li que trencaria clichés. Molt bé. Perfecte. Yo me pido ser Scarlett Johansson en Translation. Scarlett Johansson, muy bien. Oye, pues un drama como ya con Scarlett Johansson i que trenqui clichés, seria molt xula, Moltes gràcies per aquesta conversa, Josep, Izaskun, Marta. Ens deixa una mica de ganes de seguir explorant, ho farem ara a la xerrada. Moltes gràcies per ser aquí i haver vingut a xerrar amb nosaltres i també per seguir construint aliances. Gràcies també als oients per escoltar-nos i fins a la propera. Si vols seguir escoltant, apunta't al nostre butlletí a través de la web del Canòdrom i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Gràcies per escoltar Ràdio Canòdrom. Connexió lliure.